Bona tarda a tothom. Anem a començar doncs aquest ple ordinari. Un ple doncs que s'acopla. Un ple doncs que ve amb una hora i un dia tot especial, un dia aviat trist doncs per la democràcia d'aquest país, i que per tant doncs demanaríem a tots doncs per tal de poder assistir a l'acte que hi haurà més tard, doncs a ser el màxim d'àgils possibles. I dius doncs que si us sembla bé, si us sembla bé per agilitzar el tema, primer havíem posat en l'ordre del dia la presa de possessió del nou conseller Francesc Molina, doncs en el punt número 7, doncs sembla que ha de ser el punt número 2 després de l'acte perquè pugui seguir doncs aquest ple com a conseller de ple dret, no? Per tant, passaríem, si us sembla bé, doncs al punt número 7, al número 2. I després doncs també, si us saltés bé, si us semblés bé, em saltaria la informació del Consell de Presidència, que ja teniu tots, i per tant també per tal d'agilitzar doncs una mica doncs aquest ple, d'acord? I al final doncs llegirem, doncs si us també, si ho veieu tots bé, llegirem un manifest amb motiu dels fets que han ocorregut avui. Un manifest doncs que ha estat consensuat doncs per la Associació Catalana de Municipis. Per tant, doncs, si us sembla, passem al, i la Associació de Municipis per la Independència també. Per tant, doncs, passem al primer punt de l'hora del dia, que seria la lectura i aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha alguna qüestió. No? Per tant, si no hi ha cap qüestió, la donaríem aquesta per aprovada. I passaríem al segon punt, que seria el 7, com hem dit, que seria la presa de possessió del senyor Francesc Molina Jiménez com a conseller comarcal del grup Partit Demòcrata Català. Per tant, donem compte que s'ha rebut ja la credencial per part de la Junta Electoral Central conforme és expressiva que ha estat designat conseller del Consell Comarcal del Pla de l'Estany el senyor Francesc Molina Jiménez en substitució per renúncia del senyor Narcís Massana Xargay per figurar com a suplent a la mateixa llista de candidats presentat per Convergència i Unió a les eleccions locals del 24 de març de 2015. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller del Consell Comarcal del Pla de l'Estany amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució per imperatiu legal com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Molt bé. Sabrà? Sí. Bueno, en tot cas, doncs, Francesc, donar-te la benvinguda en aquest Consell Comarcal, com a conseller comarcal, en aquest govern i en aquesta casa, i espero doncs que tinguis molta sort. Una persona que tens ja una certa experiència doncs al món local, i per tant doncs saps que em tindràs a la teva disposició per tot allò que pugui servir. Per tant, moltes gràcies i èxits. Bé, passaríem doncs en tot cas al següent punt de l'ordre del dia, que seria l'informació de presidència, que ja hem dit que ja la teniu tots i per tant esteu informats. El tercer punt seria donar compte dels decrets de presidència. Jo no sé si hi ha alguna qüestió o alguna cosa que vulgueu comentar. Si no n'hi hagués cap més, doncs passaríem als decrets de gerència, que si no hi ha cap qüestió doncs també en fi, els teniu a la vostra disposició. El punt número 5 seria donar compte de l'informe de morositat en relació amb la llei de mesures de la lluita contra la morositat de les operacions comercials corresponent al segon trimestre del 2017. Per tant, secretari, si vol donar... Gràcies.
en conformitat amb la llei 15/2010 de 5 de juliol de modificació de la llei 3/2004 de 25 de desembre, pel qual s'estableix mesures de lluita contra la morositat de les operacions comercials, i de conformitat amb l'article 4 de morositat de les administracions públiques i la llei 15/2010 a dalt esmentada, el tresorer de la corporació ha de donar compte de l'informe trimestral sobre el compliment dels terminis previstos per la llei pel pagament de les obligacions reconegudes de cada entitat local. Per tot això, la presidència del Consell Comarcal proposa el següent: donar compte de l'informe corresponent al segon trimestre de 2017 elaborat per la tresorera del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, d'acord amb el que disposa la llei 15/2010 de 5 de juliol sobre mesures de la lluita contra la morositat. Molt bé. Alguna qüestió en aquest sentit? Per tant, doncs passaríem al següent punt, que seria el número 6, que és donar compte de la comunicació al Ministeri d'Hisenda del segon trimestre del 2017 sobre l'execució pressupostària. Sí, la presidència del Consell proposa el següent: donar compte de l'informe d'avaluació del compliment dels objectius contemplats de la llei orgànica 2/2002, del qual es dedueix que la informació del segon trimestre 2017 de l'execució del pressupost del Consell Comarcal compleix amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària i compleix amb la regla de la despesa. Molt bé. Una qüestió en aquest sentit? Sí, una cosa. Sí, sí, és una mica trist en un dia com avui que acabem donant altre cop comptes a l'Estat espanyol, si pot ser l'última vegada. Crec que aquest Consell no es mereix la vergonya de donar informació a un ministeri que ens està castigant com ens està castigant. En qualsevol cas, dic que això és un tema que fins ara teníem l'obligació de fer-ho, que és una qüestió molt tècnica, però d'acord, doncs que ens ho hem de plantejar a veure què s'ha de fer, no? De tota manera, en aquest cas estaríem d'acord també, eh? Dir, amb el plantejament estem totalment d'acord, el que passa que al final això implicaria, bueno, en els tècnics de la casa i per tant hem d'actuar, bueno, segurament amb responsabilitat, però sí, estem d'acord. Després passaríem, si us sembla, al punt número 8, que és el dictamen d'aprovació definitiva del Compte General de l'Exercici Econòmic 2016. Sabeu doncs que això es va fer la seva aprovació provisional, es va fer exposició pública i per tant ara si no, seria doncs aprovar definitivament aquest dictamen d'aquest Compte General d'aquest exercici. Secretari, si vol llegir la proposta. Sí, bàsicament és, els dos punts són aprovar definitivament el compte general del Consell Comarcal del Pla de l'Estany corresponent a l'exercici 2016 i segon punt, trametre l'esmentat compte general a la Sindicatura de Comptes de Catalunya com a òrgan encarregat de la fiscalització externa dels ens locals de Catalunya. Molt bé. Alguna qüestió en aquest sentit? Molt bé, doncs passaríem al punt número 9. Perdó, que hem de votar tal votació, eh? Ai, perdó, sí, sí, no. No, a poc a poc. Per tant, vots a favor. 18 vots a favor. Abstencions? Una abstenció. Molt bé. Ara sí, doncs, passaríem al punt número 9, que seria el dictamen de ratificació del decret de presidència de 26 de juliol sobre l'increment de l'1% de les nòmines del personal. Aquest és un decret que per llei doncs, ha de fer, que representarà doncs, aquest increment de l'1%, això vol dir uns 52.000 euros més, aproximadament 51.660 a l'any del Consell Comarcal doncs, per poder fer front a aquest augment. Sí, sí, això, aprovar aquest increment de l'1% de les nòmines del personal anualitat 2017 amb efectes de l'1 de gener, establint que la nòmina del mes de juliol s'incorporarà a l'increment mensual de l'1%, així mateix s'estableix que els endarreriments entre l'1 de gener i el 30 de juny de 2017 es faran efectius un cop esdevingui definitiu l'acord de modificació de crèdit pres pel ple del Consell Comarcal del 19 de juliol de 2017, aplicar aquest increment encara que la partida pressupostària corresponent, 51.760,49, i la ratificació per part del plenari. Molt bé. Per tant, vots a favor? Per unanimitat. Molt bé. Passaríem al punt número 10, que seria mocions, plecs i preguntes. No sé si en tot cas hi ha una moció
doncs, que és una moció de rebuig als atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils i el reconeixement de la tasca realitzada pels cossos policials i d'emergència, que és una moció doncs, que presentem conjuntament tots els grups representats en aquest plenari. Per tant, si la lectura del part dispositiu... Fem-la. Primer, expressar el rebuig contundent als atemptats terroristes perpetrats a les ciutats de Barcelona i Cambrils i reivindicats posteriorment per Estat Islàmic. Segon, condemnar aquest atac i qualsevol tipus de violència que promoguen l'odi i la barbària arreu del món i a casa nostra, que propaguen, perdó. Tercer, donar el condol i el suport total a les víctimes i ferits dels atemptats, les seves famílies i amics. Sempre estarem al costat de la convivència i la cohesió social. Quart, agrair i reconèixer la gran tasca realitzada per tots els cossos d'emergència, seguretat, prevenció i entitats ciutadanes que en moments de màxima tensió van saber complir amb la seva feina amb voluntat de servei. Al mateix temps, demanar que la policia de Mossos d'Esquadra s'incorpori de forma immediata a les reunions dels grups de treball sobre la lluita antiterrorista liderades per la Interpol, per assegurar el més eficient coordinació entre totes les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Cinquè, deixar clar que aquests atacs contra la convivència no canviaran la voluntat de la nostra societat d'apostar per la llibertat, l'acollida i la tolerància, apostant pels valors que potenciïn el respecte a totes les formes de pensar, religions i cultures. I sisè, ratificar la voluntat dels governs locals de continuar treballant per la cohesió social de les nostres viles i ciutats. Només així avançarem cap a la convivència i la inclusió de la societat. Molt bé. Per tant, precs i preguntes, no sé si hi ha alguna qüestió. Cal aprovar-la. És veritat, sí. Jo dic que la presentem tots tres, em semblava que no... No? Si la presentem tots tres estem d'acord. Eh? Volem votar? Doncs votem. Ara que podem. Aprovada per unanimitat. Va, molt bé, hem de guardar les formalitats. President, recordo que hi haurà una urgència, que és el canviar la data del ple del mes de novembre. Exactament. A veure, això una. Però si poder hauríem de passar primer per les preguntes, no? No, les urgències van abans. Sí. Molt bé. Doncs en tot cas hi ha un tema doncs, que per qüestió d'aprovació dels pressupostos i també per tenir més dades doncs, de part dels diferents departaments de la Generalitat o les aportacions que podrem comptar de cares al pressupost l'any vinent, teníem planificat fer el ple. Ho dic de memòria, amb aquest punt no l'havia apuntat, no hi comptava, no me'n recordo ara quin dia havíem dit, el primer de desembre, eh? O sigui, ara, us ho dic, havíem dit fer-ho el 15 de novembre, fer el ple, o sigui, llavors vol dir que fèiem Consell d'Alcaldes el dia 1 de novembre, fèiem comissions informatives el 8 i ple el 15. Donat que aquestes qüestions proposàvem el ple, si ho acceptava, doncs de fer el 15 de novembre fer el Consell d'Alcaldes, el 22 les comissions informatives i el ple el 29. Per tal de tenir aquesta mica de marge, no podem apurar més del mes de novembre perquè llavors els ajuntaments aniria malament, però sí que per poder aprovar uns pressupostos més reals i més realistes. Per tant, si aquest plenari ho aprova, doncs traslladaríem aquesta data de... No, al principi no. I estaríem tots d'acord? Primer hauríem de declarar l'urgència. Sí, amb això ho hauríem, no? Per tant si estem d'acord, votem l'urgència, sí, no. Votem l'urgència, vots a favor de l'urgència? Per unanimitat l'urgència. I plantegem doncs, aquesta qüestió de canviar de data al ple del ordinari del dia 15 de novembre al 29 de novembre. Estem d'acord? Votem a favor? Vots a favor? Per unanimitat. Molt bé. Molt bé. Ara sí. Ara sí que podem passar a precs i preguntes. Sí? Alguna qüestió? Per tant, si no hi ha precs i preguntes, hem comentat doncs, amb els diferents portaveus
que donada una mica la situació que estem visquent i els fets que hi ha hagut avui, doncs de llegir aquest manifest institucional en nom de tots els que estem aquí, que és un manifest doncs, que han consensuat l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Independència. És un manifest que diu: el govern legítim de Catalunya va sorgir després de la celebració de les eleccions del passat 27 de setembre de 2015. Uns comicis que varen registrar la major participació de la història, amb més del 70% de votants, i que van donar una majoria parlamentària independentista compromesa i amb el mandat exprés pels seus votants de culminar democràticament el procés sobiranista. Catalunya viu un moment crucial pel seu futur polític i social. Les operacions de la Guàrdia Civil d'aquests últims dies, escorcollant impremtes, magatzems, mitjans de comunicació privats, empreses de correu postal, i la Fiscalia cridant a declarar a més de 700 alcaldes i alcaldesses catalans, han culminat avui creuant una línia que mai haurien d'haver creuat, entrant imprudentment a seus oficials del Govern de la Generalitat i detenint treballadors públics i alts càrrecs. Avui no és un dia normal. Avui és un dia molt trist per la democràcia d'aquest estat decadent. El govern de l'estat espanyol, sense cap empara legal, ha suspès de facto l'autonomia de Catalunya, amb un únic objectiu d'intentar aturar el referèndum convocat pel proper 1 d'octubre. Amb l'excusa de no permetre que la ciutadania catalana es pugui expressar a les urnes, ha decidit utilitzar qualsevol mitjà per instal·lar un estat de por i de setge a Catalunya. Una por que els catalans ja fa temps que hem abandonat, per substituir-la per la fermesa, per la serenitat i el compromís. No ens espantaran. Drets fonamentals com la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa han quedat greument retallats per un govern estatal que no dubta en fer servir tot el seu aparell per fer callar els catalans. Davant d'aquests atacs directes i contundents, els veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats condemnem i rebutgem l'actitud del govern espanyol i diguem ben alt que no deixarem de reivindicar les urnes i el nostre dret a decidir lliurement el nostre futur polític. Que sortirem al carrer per deixar clar que no ens arronsarem i que la Unió Europea i la comunitat internacional no poden mirar cap a una altra banda, i a ells els interpel·lem. El que està vivint Catalunya no ho viu cap altre estat europeu. Nosaltres defensem la democràcia i ho fem de forma pacífica i cívica. Ha arribat el moment, serens i tranquils, però ferms i decidits, no acceptarem el retorn a èpoques passades. És el moment d'implicar-se, de sortir al carrer, de sumar, de clavells, de somriures, de cartells i pancartes plens d'alegria i d'esperança. Ha arribat l'hora. Davant de cada amenaça, els oferirem fermesa i somriure. Davant de cada atac, els oferirem cançons i resistència pacífica. La nostra força està en defensar avui allò que els d'ahir no varen poder i que els de demà ens agrairan eternament. Vam començar votant i acabarem votant. Per tant, doncs, també expressar, aquest és el manifest, però també doncs, expressar el nostre suport a totes aquelles persones que avui han estat detingudes, a tots els que han estat citats doncs, per la Fiscalia i a tots els que estan imputats en tot aquest procés, doncs el nostre suport. D'acord? Molt bé. Doncs amb això, doncs, si no hi ha cap més qüestió, donaríem aquest ple per acabat, aixequem la sessió i doncs us convidem doncs, a anar tots a l'acte. Salut. Per reivindicar la democràcia d'aquest país. Gràcies a tots.